aquell dia, avui, de seguida. Això és Un forat. Els contes Escolta aquesta cançó. Diu que brillaré. d'en Ritchie. Genial. Cor, galeta, fanal. La meva dona llegia pel carrer mentre caminàvem. Estava tan distreta que no va veure un fanal del carrer. Així que va picar-hi al cap i es va fer un bombony. Com vaig poder, vaig ajudar-la a aixecar-se. Ja ho hauries de saber que no es pot llegir i caminar alhora, ximpleta, li vaig dir. I ella va dir, no em diguis ximpleta, que ja ho sé que no es pot fer, però és que el llibre era tan interessant que no m'he pogut esperar. Tan interessant és el meu llibre? I va dir, oh i tant, sobretot la part del senyor que camina mentre menja una galeta en forma de cor. Aquesta part m'ha fet venir gana. Jo portava un paquet de galetes i li en vaig donar un parell. I així va ser com la meva dona va llegir el meu llibre. Hola, vols saber com guanyar una tassa de Els contes d'en Ritchie? Només has de seguir les següents instruccions. Envia'ns un correu electrònic a ritchiellibres@gmail.com amb el teu nom d'usuari i la plataforma on segueixes el nostre projecte. El concurs només està disponible dins l'estat espanyol i acaba el 3 de març. Aquest concurs el fem a YouTube, TikTok, Instagram i plataformes de podcast. Una dolça abraçada i fins aviat.